Dia. Dia d'examen. Un altre cop. No està mal. Feia temps que no examinàvem, almenys jo, aquí, que no examinàvem tan sovint tanta gent i personalment em fa molt feliç que sigui així. Tot i així, encara no és suficient. Encara necessitem més examinadors i més exàmens per poder desfer el tap que ja ha fet, però està superbé que sigui així. Evidentment no us ensenyaré ni us diré qui són els alumnes que van avui a examen, per lo que ja sabeu, per no generar més nervis. I avui el que tenia pensat dir-vos és una cosa que és molt important el dia de l'examen és estar convençut de que estàs preparat per pujar. Jo, en els meus alumnes, d'alguna forma, per demostrar-los que estan preparats, sempre els dic: ei, teniu un profe que és lo suficientment estricte com per no deixar-vos pujar a examen si no esteu preparats. Fa molts dies que us vaig dir que podíeu pujar, des de llavors hem fet moltes pràctiques i tingueu clar que si us he dit que aneu a examen és perquè jo sé que esteu preparats. A partir d'aquí, com ja sabeu, el dia d'examen pot passar qualsevol cosa, sempre ho diem, En qualsevol cas, desitjar moltíssima sort als que van avui a examen, que els 3 són boníssims. Feia dies que no tenia 3 tan bons i estic segur que anirà superbé.